Tiroriroriro, tiroriroriro. Hola, em dic Martí, visc a Sant Joan Samora i soc molt feliç. Ui, qui ve ara? Ai, el meu amic Raül. Hola. Hola, sóc el Raül, tinc 7 anys i visc a Martorell. Tiroriroriro. Hola, em dic Ariadna, tinc 8 anys i visc a Martorell. Ah, per cert, m'oblidava, jo tinc 7 anys. I tinc 8 anys. Tinc els cabells... Soc moreno. Soc moreno, tinc els ulls marrons i sempre estic somrient. M'agrada fer atletisme. Abans feia atletisme i m'agrada fer moltes carreres d'atletisme. Tiroriroriru. No m'agrada gaire el silenci. M'agrada més estar amb gent i... Sí. Jo sóc castany, tinc el pell molt alçat. Tinc ulleres per veure millor. I a mi més m'agrada anar a l'aula perquè així me'l passo bé. I a mi no m'agrada que em diguen que jo sóc un mentider. Jo tinc el cabell arrissat i m'agrada molt jugar a futbol i tinc els ulls de color marrons i també m'agrada molt ballar. Ariadna, Raül, voleu anar a casa meva? És molt maca, mireu. Sí! Tiroriroriru, tiroriroriru. Hola, Martí, sí que és xula la teva casa. És un castell. Que és xula. Voleu dinar? Sí. Vale. Nyam, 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 nyam. Adéu.